Què passa aquí? Bon dia, mem. Aquest vídeo l'hem preparat tant com tota la resta de vídeos que va penjant a Aparició Produccions. Però bé, així que farem mitja llesca. Però hi ha una cosa que és molt important, i és este però. Tu tapes, i això ja li pot posar paper al bal i te'n pots endur, jo què sé, si fas de pica preder te'n pots endur per berenar, i si fas feina en el ministeri te'n pots endur en el ministeri. Tots els senyors i tots els pobres mengen pa en sobrassada. No ho de passar pena. Uf, fent com sona. Pues això és el vídeo d'avui. M'ho vull menjar un pa en sobrassada. Quan comenci a cobrar per fer aquestes coses... Ai, tio. Joder. En Pere Joan, que està a la càmera, n'està fent senyes. I no té ni puta idea de què puta vol dir. Però és que s'ha emprenyat perquè el pa i la sobrassada i la llonganissa, perdó, eren a trezzo, eren de fondo. Això no m'ho havien de menjar, havia de ser per vídeos que he sortit de fondo. Ara tenim un altre dia que de pa. Oh! Ai, pena. Mem. Què vol anar a dir? El meu. Aparició Produccions. Mireu. Però Ivan, mou la càmera. Tot això és el Pla de Mallorca. Allà a Montuïri i cap allà a Lloret. I per enrere hi ha Sineu. Tenc un parell de figueres, no va molt bona ni estan podades. I amb el baix en queden 3. La matèria orgànica la va tirar encara. Ningú te vendrà a dir res i menys si és que teva. Ser un senyor, berena en el camp. I corten.